Edicions de la Fira del Llibre de València i el clàssic és Tirant lo Blanc, de Jonot Martorell, però en la seva adaptació, l'adaptació que ha fet Josep Vicent Miralles, posant les paraules, i Paula Bonet posant les imatges. Paula, Josep Vicent, benvinguts. Bueno, mos queda dir que el llibre és de Drassana. Correcte. El llibre és de Drassana. Benvinguts. Adaptació de Tirant lo Blanc. Què se diferencia aquesta adaptació? Evidentment, per les magnífiques il·lustracions de Paula Bonet, però d'altres adaptacions que s'han fet del Tirant lo Blanc, Josep Vicent. Bàsicament, en que aquesta és una reescriptura de la totalitat de la novel·la. Hi havia altres adaptacions, que són fantàstiques també i que són molt meritòries, però que consistien en fer una espècie de collage, d'agafar passatges molt importants i tal. I este veu un poc de l'exemple, salvant les distàncies, de la Ilíada d'Alessandro Baricco. És una reescriptura total, és a dir, respectant de manera absolutament fidel l'esquema original, respectant l'estructura, però condensant-ho i fent-ho més accessible per a nous lectors. Poca broma, eh? Poca broma. Sí. També és de veres que la noblesa del material d'origen és el que et permet fer aquestes coses. I no? Tot un repte. T'ha resultat molt difícil? O... Sí, ja dic sí i no. Sí, perquè és una tasca exigent i el Tirant lo Blanc és la gran novel·la valenciana, és la gran novel·la de tots, i no tant perquè, en tant que és una novel·la tan, tan perfecta d'origen, qualsevol cosa que facis amb ella és molt agraïda de treballar. I de pronto apareix Paula. Totalment. Paula, què te diguen? Has d'il·lustrar el Tirant. Sí. Com ella ha dit, és la gran novel·la valenciana i a més Drassana em va contactar en un moment en el que jo tenia moltíssima feina i que per a mi suposava un repte tan gran que em veia incapaç de portar-ho a terme. Però clar, és que és el Tirant lo Blanc i llavors al final no sé on vaig trobar el temps, però em vaig sumar a l'aventura i estic molt encantada, estic molt contenta perquè crec que, bueno, que és un llibre excepcional. Anem a ensenyar un poc, no?, a les càmeres, sí, les il·lustracions de Paula Bonet. Així. Bueno, m'agradaria que anar-ho comentant has tingut llibertat absoluta per a triar o la maquetació del llibre marca molt? He tingut llibertat absoluta amb lletres majúscules. Cada dibuix que els enviava l'acceptaven. També de dir que era molt fàcil perquè l'adaptació de Josep Vicent és espectacular i és, mentre l'anava llegint ja anava prenent anotacions als marges i ja sabia que era el que volia il·lustrar i després vaig tindre una gran ajuda amb la documentació. Així que però sobretot la teua empenta i el teu estil, o sigui, el teu estil al costat també, de... També era un repte perquè aquest tipus de dibuix és un dibuix que ja fa temps que estava deixant de banda. Els meus últims treballs es centren més en la pintura a l'oli, en el gravat, en l'aiguafort, en un tipus de línia com més agressiva. Estic treballant uns temes una mica més angoixants, no? I més densos, més foscos. I amb el Tirant, tot i que aquesta part la podia treballar també, perquè hi ha tragèdia, no? Ja existeix la mort, hi ha escenes molt intenses, també havia de recuperar un estil una mica més amable, no? Una mica més preciosista, més de la mà dels treballs que feia fa 5 anys. A mi m'agradaria dir una cosa respecte de les il·lustracions. Jo que he llegit molt en profunditat l'obra, he llegit molt al voltant de l'obra, he dir que la portada per a mi em sembla la millor tesi de personatge que es pot fer i crec que d'ací molts anys continuarem veient el Tirant lo Blanc tal com Paula l'ha dibuixat en este cas. Ha parit un clàssic, perquè finalment Tirant lo Blanc és això, i aquesta és la màgia del personatge, la superposició de l'home, del cavaller, de la camisa immaculada per aquest punt d'ingenuïtat i al mateix temps tacada de sang, i aquesta cosa desdibuixada que se'ns va un poc i que se'ns escapa. Pensa que tots aquests planos junts són Tirant lo Blanc i ahí entra el talent de Paula per ser capaç de fer-ho. Bé, i el teu, no? Perquè tu ens estàs mostrant el que és un personatge en construcció i això s'entén al llarg de tota la lectura. Això és un poc el que marca la modernitat de l'obra. El Tirant lo Blanc és la primera obra moderna de la literatura, és una obra del segle XV,
I ho és i trenca amb la tradició anterior precisament per això, perquè és la primera obra que no està sustentada per un estereotip, sinó per un personatge modern, en el sentit en què té profunditat, en què té conflictes interns, en què no és un vehicle de la narració, sinó que és una entitat autònoma dins del text. No? Això és la màgia de Tirant i la seva vigència. I ara el tenim en imatges de Paula Bonet. Tirant lo blanc, adaptació de Josep Vicent Miralles i en il·lustracions de Paula Bonet. Ha sigut un plaer compartir amb vosaltres estos minuts així en la fira de la Fira del Llibre, portant este clàssic valencià de tots els temps i fer-lo molt més contemporani. Un plaer, i se trobem l'any que ve. Segur. En Tirant, o en un altre. Moltes gràcies. Ara,